això, Vinga, va, molt bé, va. Molt bé. Una mica de sort. Ja està, no? Farem la sangria. Molt bé, Nora, va, molt bé. Amàlia, molt, però demaneu-la. Cadascú la seva. A ella li hem dit que agafa una. Però sí, és sota. Bota. Qui l'ajuda? Veniu a ajudar! Vinga, va! Estela, aixeca el cap, la Nora. Molt bé, Laia. Molt bé, Laia. Vinga, ahí. Mostra'm el geni que té la teva mare. Passant, Nora. Amàlia, va. Molt bé. També la Nàcia, que va la mirada. La Laia. Va, Nora! Va, Amàlia! Segueix. Passos.